Dos mesos després de la mort del meu pare, vaig acompanyar una vegada més els antics combatents del Biberó al seu pelegrinatge anual que els portava aquesta vegada al monestir de Montserrat. Sentia la necessitat de compartir aquests moments amb ells. El meu pare ja no hi era, però que n'era de present dins la seva absència. Aquest viatge era particularment dolorós per la meva mare. Era la primera vegada que viatjava sense ell. Biberon, sisplau, sí. Com es diu vostè? Antoni Roig. Antoni Roig, i d'on és? De Bràfim. De? Bràfim. A quin front va estar vostè? Al front de l'Ebro. I quin record en té? Què n'ha guardat? Molt, molt mals records. Molt mals records perquè jo havia de deixar la cama allà i es va salvar per miracle. Em va tirar una bala explosiva i em va fer 7 forats a la cuixa. I vaig estar quasi 2 anys que ens suporava i si la tallem, si no la tallem, però mira, encara he pogut anar a defensar. I encara aguanta, 85 anys, eh? Sí. Aquest és el record que té més dolent. Home, no van passar molts dies de dolents. Mira, i en un dia vam marxar de Bràfim, vam marxar 16 o 17. I quan vam tornar ja faltaven 7 o 8, i a sol vam morir 7. La meitat. Sí. Eren amics seus d'infantesa? Tots eren iguals, tots eren de la mateixa quinta. On va lluitar vostè? Jo vaig lluitar en el front de Terol, perquè vaig ser voluntari als 16 anys. Ah. Sí. Què vaig vol anar dir ser a la columna, vaig anar a la columna Macià Companys d'Esquerra Republicana de Catalunya. D'acord, vostè era d'Esquerra Republicana. Sí, sóc. Sóc republicà. Com se sent aquí? Lluny. En sèrio? Oh, ho sento. Ho sento molt. Teu pare què fa? Es va morir. Es va morir? Jo vaig ser el passat dia. Sí, miri, la seva dona es va morir... El meu pare es va morir el 16. El 16 de març. Vull dir que era l'altre. Bueno, té els fills que l'acompanyen, suposo, no? Sí, els 4 fills, que són els meus suports. Si mon papà qui em la... No, c'est ma mère qui me l'a donné, de mon papà. Elle appartenait à mon papà. Il la portait toujours quand il allait à des fêtes. Elle a 60 ans. Jusqu'à la fin. Ouais, oui. Ouais. Elle a 60 ans ou quelque chose comme ça. Mais là, c'est toi qui l'as. Ouais. Qu'est-ce que ça peut faire? Je trouve très émouvant de porter la montre de mon père. Je suis très fière. Com se sent, senyor president? Molt bé, mira, per aquí. Què li sembla aquesta trobada? Magnífica.
Jo ja he dit abans d'hora que fora molt, molt bo, molt magnífic. I veus que és magnífic? És emocionant. És emocionant. Són molts anys. Són molts anys, 25 anys. A més, celebrem avui 68 anys que vam sortir de casa. El meu batalló, Homes de l'Ebre, 750. Com es diu vostè? És igual. No, ho digui, sisplau, perquè tinc el nom de tothom. Francesc Verdera. Francesc Verdera, de quin lloc? De Barcelona. D'això vam entrar a l'Ebre, al meu batalló, 750. Vam estar ahir 2 mesos i mig. Vam sortir 50. Sabeu què els dic jo a la meva mainada? Us veuríeu capaços de, quan plou, travessar el carrer sense que us caigués una gota d'aigua? Diu, no. Doncs jo, allà en aquells camps de Faió, corrien els moros tot darrere, entre pedres, terra, metralla, foc i bales, i demanant que et matessin, o esperant que ojalà et matessin ja, ni una rascada. No, no. Són destins així? Jo me'n recordo que encara m'he sentit que un dia per l'altre que la primera fase de la ofensiva republicana sorprende a las fuerzas enemigas. Que los republicanos han conseguido arrollar las líneas del Ebro. Al acabar el primer día, el cruce del río está asegurado y se ha detenido la ofensiva sobre Valencia. Los republicanos ocupan una cabeza de puente en la zona de Gandesa. El Estado Mayor republicano no ha previsto una gran penetración, para lo que carece de medios, y las fuerzas que han atravesado el Ebro chocan con las reservas enemigas llegadas a toda prisa. El centro de gravedad de la batalla es Gandesa, ante la que ha fracasado Vista. Las unidades republicanas no pueden completar su idea de maniobra. Gandesa y Villalba no se toman. Cuando ya han transcurrido 3 meses, la batalla supone un desgaste considerable para ambos bandos. Unos 200 aviones de bombardeo y caza colaboran con ellos. Durante 4 horas de la mañana del 30 de octubre, la durísima preparación artillera y aérea machaca caballos. Los defensores se resguardan en los refugios hasta que termine el bombardeo, con la intención de volver a sus trincheras antes de que el enemigo inicie el asalto. Es la táctica que les ha permitido sobrevivir hasta entonces. Pero esta vez no da resultado. La operación de repliegue se lleva a cabo sin problemas en la tarde del 15 de noviembre. A las 4:30 de la madrugada, los últimos republicanos han cruzado el Ebro sin ser inquietados. La batalla, larga de casi 4 meses, ha sido la más cruenta e importante de la guerra. Los franquistas han perdido más de 30.000 hombres, los republicanos casi el doble e ingentes cantidades de material.